Doncs molt bé, gràcies també, Lorenç, per la invitació a fer aquesta dotzena veu dintre d'aquest cicle de tàpies a 12 veus. Sé que en aquest cicle han passat gent, com tu deies, de diferents disciplines, algunes molt allunyades de l'art, com geògrafs o matemàtics, i també han passat per aquí escriptors, altres artistes també. I jo crec que, indubtablement, per mi que sóc artista, o almenys això, diguem, és una manera fàcil de dir-ho, sóc artista, parlar de tàpies doncs, segur que és molt diferent que per un geògraf o per un matemàtic, perquè hi ha una complicitat que la pròpia feina, que la pròpia professió que hem escollit, ens dona els dos. Jo en el text que vaig enviar per fer la propaganda o la publicitat d'aquest acte que em va demanar la Fundació, deia que Tàpies és un artista que sempre m'ha interessat, però que potser ara és quan menys m'interessa. I ho deia així una mica a lo bèstia, i potser això s'ha de matitzar. Perquè, tot i que és veritat, vull dir, explicar per què m'interessa i per què ara no m'interessa tant. Jo vaig estudiar pintura a Belles Arts, vaig seguir pintant després d'acabar els estudis, i un bon dia em vaig adonar que la pràctica de la pintura no era satisfactòria per mi, és a dir, que la pintura no era un mitjà d'expressió suficient o adequat per dir allò que jo volia dir. I vaig començar a pensar com podia ampliar el repertori de la pintura o com podia seguir pintant sense pintar d'una manera tradicional, és a dir, amb teles, pinzells, colors, etc. I clar, buscant informació, pensant sobre això, et trobes amb tàpies de cara, no? Perquè és un artista que, evidentment, a Catalunya, sobretot a Barcelona, si ets artista, doncs des de molt aviat forma part del paisatge, no? Del paisatge artístic, i acaba sent una influència important, perquè jo diria que l'obra de Tàpies és tan àmplia, tan diversa, experimental, tan oberta, tan rica de continguts, de significats, tant formalment com conceptualment, que és difícil no caure a la xarxa, no quedar atrapat per una influència molt poderosa que exerceix sobre tu i sobretot quan estàs en un moment de conflicte personal, interior, buscant el teu propi camí i quan veus que algú l'ha trobat d'una manera tan contundent. Això va passar, crec que els artistes catalans de la meva generació cap enrere, tots hem tingut un síndrome Tàpies, tots hem passat una època en la que Tàpies era una influència forta i el tema és com superar això, no? Transcendir-lo, anar més enllà i aconseguir vull dir, passar aquesta mena de trampa, per dir-ho en termes així una mica més atractius, no? I tirar endavant. Quan aconsegueixes tirar endavant no vol dir que Tàpies deixi d'interessar-te, vol dir que ja estàs en una altra història i que l'obra de Tàpies segueix estant allà, segueix aportant moltes coses, però per tu potser ja no és un artista tan fonamental com havia sigut en un altre moment. I aquest moment és en el que em trobo ara, és a dir, que per la meva pròpia evolució com a ésser humà i com a artista, que fet que no es pot separar, doncs he anat llegint altres coses, veient altres pel·lícules, escoltant altres músiques, tenint converses amb amics que et fan avançar i que fan que el teu treball també es situï en un altre lloc. Però evidentment Tàpies segueix sent un artista castellà, que quan veig una exposició d'ell sempre trobo alguna cosa que dic, ostres, això està molt bé, m'agradaria haver-ho fet, o aquí hi ha una línia de treball interessant a seguir, i sempre em quedo amb això, no? Que és un artista que sempre té aquesta capacitat de generar noves i interessants reflexions. Bé, això seria per una part introducció, que jo deia que parlaria aquí, per una altra també deia que comentaria aquesta obra que tenim aquí darrere. I comentarem aquesta obra perquè quan vaig venir a veure l'exposició vaig dir comentaré aquesta obra, tinc claríssim. Intuïa per què, però després m'he posat a pensar per què volia parlar d'aquesta obra i m'han sortit bastantes idees i coses que era el que us volia transmetre ara.
És una obra que es titula Medi i missatge. El títol és un aspecte important de les obres de Tàpies i de qualsevol artista, tant si té un títol concret com si l'obra es diu sense títol. I penso que és un element de l'obra que cal saber quin és, no? S'ha de llegir el títol, perquè el títol condicionarà o dirigirà la reflexió de l'espectador cap allà on vol l'artista. O sigui, no és el mateix que l'obra es tituli Medi missatge, que materials, que no sé, que forma rotulidal, que es tituli La meva mare, no? Per cas. Cada cas, doncs, la nostra reflexió es dirigiria a un lloc i no a un altre. Per tant, el títol és el primer aspecte important. I aleshores, he estat retenint-me una estona mirant els títols de les obres de Tàpies. M'he adonat que té tres tipus de títols en relació a l'obra. Els més nombrosos són aquells que descriuen clarament el que veiem en l'obra. Títols descriptius que fan que la distància entre el que veiem i el que hi ha a l'obra sigui pràcticament zero, és a dir, la distància entre nosaltres i el quadre. Alguns exemples d'aquests títols serien pintura vestidor, tal qual, vestidor, posant a la paret, amb unes quantes pinzellades, tela blanca amb cartró cosit, tela amb un clau, ganivet i trossos de cartró, catifa, matèria i diaris, colador i tassa, matèria i sabatilles, tovallons plegats, per cert, una obra que també vaig estar dubtant de si escollir-la per comentar, és una obra que està aquí baix i que us recomano que llegiu una ullada després. Tres radiografies, creu de cartró i dues que el títol és explícitament allò que veiem com a obra, que és pila de plats i cadira i roba. Aquestes dues obres també mereixen un petit comentari a part, perquè pila de plats i cadira i roba són, tal qual us dic, una pila de plats, que també està aquí baix, i cadira i roba em sembla que hi era, però avui no l'he vist, no sé si l'han robat o... És a Bilbao. L'han robat els del Guggenheim de Bilbao. Ja, perquè l'altre dia que vaig venir em semblava que estava. Doncs aquestes dues obres consisteixen en això, agafar una pila de plats de porcelana blancs i posar-los a l'exposició. I una cadira de fusta amb roba llançada al damunt i també posada directament a l'exposició. Aquest gest de convertir un objecte quotidià en obra d'art no és una novetat en Tàpies, sinó que ja Duchamp ho va fer quan va inventar això que es coneix com a ready-made. Consisteix en escollir un objecte quotidià, qualsevol, signar-lo i per aquest fet ja convertir-lo en obra d'art. Doncs això és el que fa Tàpies en aquests dos objectes. I no és una pràctica molt habitual en Tàpies. No deixa quasi mai les coses sense ell intervenir. Sempre afegeix un rastre, una petjada, un signe, una pinzellada. I destaco aquestes dues obres d'aquesta exposició perquè hi ha aquesta característica, no? Que no hi ha res afegit a aquest objecte que ell ha triat i ha seleccionat per portar directament a l'exposició. Un altre grup d'obres que tenen el títol, que no és tan descriptiu, però fa referència a algun text que hi ha incorporat en l'obra. Aquí, per exemple, veiem una. Aquesta es titula Natura. I aquí veiem escrit Natura. O sigui, hi ha una correspondència entre el títol de l'obra i una paraula que està escrita en la mateixa obra. Altres d'aquest tipus seria Coneixement i amor, Dharmakaya, infinit, Boques, aquesta d'aquí, també veiem la paraula Boques escrita a baix, entre altres, però el títol l'ha pres d'una de les paraules que hi ha escrit sobre el quadre. I per últim hi ha un tercer grup d'obres que el títol no té res a veure amb el que veiem a l'obra i crec que és la part més minoritària dintre de l'obra de Tàpies. És a dir, obres que el títol, d'entrada no sabem per què es titula així, veiem l'obra i ens hem d'imaginar per què porten aquest títol. Seria el cas de Transfiguració, de Visió i de Medi missatge, que és l'obra que tenim aquí davant, que és la que volia comentar i a la que per fi arribem després de tot aquest seguit de reflexions sobre els títols. Però és que la reflexió sobre el títol per mi no s'acaba aquí.
una obra que es titula Medi missatge, em va fer pensar immediatament amb la frase de Marshall McLuhan, el medi és el missatge. Marshall McLuhan és un teòric de la comunicació que durant els anys 60-70 va escriure sobre teoria de la comunicació a mesura que anaven apareixent els nous mitjans tècnics com la televisió, no sé si va arribar a internet, em sembla que no, però sí tots els nous medis de comunicació que coneixem actualment i que es van començar a desenvolupar en aquella època. Marshall McLuhan basava la seva teoria en dues idees fonamentals que em semblen fantàstiques. Una és som el que veiem i l'altra és formem les nostres eines i després aquestes ens formen. Crec que això aplicat aquí és claríssim. No sé si Tàpies tenia al cap Marshall McLuhan quan va fer això, però em fa pensar que segurament sí. McLuhan també deia que per ell els mitjans de comunicació no eren una cosa separada de nosaltres, sinó que eren com una prolongació del cos. Diria, per exemple, que una bicicleta o un cotxe són una prolongació dels peus, que ens permeten anar més ràpid, desplaçar-nos a més velocitat, i deia que, per exemple, l'ordinador és una prolongació del sistema nerviós central, a partir del qual doncs, nosaltres prolonguem la nostra creativitat, la nostra forma de funcionar, no? Això seria l'ordinador. I, per últim, doncs, té alguns altres conceptes que va encunyar, com per exemple el concepte de galàxia Gutenberg i el concepte del dia global, coses que actualment ens semblen tan quotidianes que sentim cada dia, però que ja venen de les reflexions de McLuhan en els anys 70. Per últim, la frase el medi és el missatge, que també va desenvolupar, volguem donar a entendre, que el mitjà de comunicació que utilitzem ja d'alguna manera porta incorporat el missatge que volem transmetre. Doncs bé, tot això aplicat a l'obra que tenim aquí davant, medi missatge, jo crec que està molt present. També vaig triar aquesta obra perquè em va semblar que hi havia un cert punt de coincidència amb el que treballo jo en aquests moments, que és la idea d'inventari, de síntesi, d'enumeració, de llistar, d'enumerar els elements que apareixen en l'obra. Com podeu veure aquí hi ha com una mena de mostrari, d'inventari de tots, com a mínim de molts, dels materials i dels símbols que Tàpies utilitza a les seves obres. Evidentment, hauríem de dir que és un mostrari caòtic, per tant, seria el contrari d'un mostrari, perquè és un mostrari que no ens mostra res amb ordre, que és el que hauria de ser, un mostrari per tenir la seva utilitat correcta. Quan anem a una botiga a comprar, el que sé, botons o fils, ens treuen el mostrari, si ho veiem desordenat, no estaríem segurament molt temps per decidir què volem. O quan anem a una casa de pintures a triar quin color volem, ens treuen la carta de colors i allà tenim ordenadament el nombre, la referència, el nom del color, el to, i ens és molt fàcil triar. Jo m'imagino Tàpies anant a comprar amb això i no tenir molt clar què és el que ha de comprar i el que no. Imagino que tingués aquest quadre al seu estudi i avui, a veure, falta creus i signes negatius, he de comprar plàstic, vernís, com un quadre de referència, com una llista de la compra, no? O una enumeració de tot allò que d'alguna manera incorporarà després en les obres. Estudiant-la en detall, em vaig adonar d'una sèrie de contradiccions, com us deia, per una banda, que hi ha elements que no estan numerats i altres que el número no sabem ben bé a qui correspon. No? Per exemple, el número 1 està dalt, correspon al filtre gris enrotllat, el número 2 té la cosida, però també pot ser una taca de pintura, doncs el número 2 correspon a aquest sorgit de dalt o a la taca de pintura que hi ha sota, el número 3 és un drap brut, el 4 un vestidor de quadre invertit, que això també és molt interessant i donaria peu a una altra xerrada, però de moment ho deixem aquí. El 6 és terra marró, el 7 un tros de fusta o cosit de filferro,
no sabem si el 5 correspon aquí a un element o a l'altre. El 8 és una matèria, una sorra, amb làtex, enganxada sobre la tela. El número 9 no hi és. El 10, un plàstic plegat. L'11, un tros de llauna o de metall. El 12, tela de quadre enrotllada. El 13, signes de més i menys o una línia de X, que està aquí. El 14 no hi és, tampoc. El 15, paper enganxat. El 16 és una taca de vernís. El 17, un grafiti que s'ha fet per tant la pintura d'un tub de pintura que també està enganxat. I el 18 és un signe positiu o una X. Dubto perquè no sé, aquest quadre té una posició romboidal i això també és una característica rara. En l'obra de Tàpies i en la història de l'art en general hi ha molts pocs quadres posats en aquesta posició. Casualment aquí n'hi ha un altre, que és un que es titula Romba i Somier, en castellà, i el podeu veure després. Però aquest està posat així i és una posició estranya perquè és difícil pintar un quadre en aquesta postura. Perquè quan el tens apunyat a terra o al cavallet, cau, no s'aguanta en un punt. Llavors dius, bueno, potser l'ha pintat a terra, no? Perquè ja és igual com estigui. Però no crec, perquè Tàpies quan va pintar això tenia 76 anys, per un home d'aquesta edat arribar al centre segurament seria un gest una mica incòmode, no? I no me l'imagino doncs, a punt de caure sobre el quadre o lesionant-se per estar fent la pintura. Per tant, jo descartava que l'hagués pintat a terra. Una teoria podria ser que l'ha pintat normalment, amb el lateral posat sobre terra i després l'ha girat. Clar, això pot ser i no, perquè hi ha elements com els números 2 i 3 que estan posats amb la teva rotulidal, però l'1 i el 18 i el 17 estan posats amb la teva posició normal. O sigui que no sé com el va pintar realment aquest quadre, no sé com estava posada la teva quan anava enganxant aquests elements. Segurament l'anava movent i en un moment el va posar rotulidal i en un altre doncs amb la punxa, amb la posició rotulidal, tal com el veiem aquí. També és de destacar que hi ha molts elements que no tenen cap número, o sigui que no estan catalogats, per dir-ho d'alguna manera, com podria ser una matèria blanca, pols de marbre, una tela blava, una creu marró, un dibuix vermell que sembla una boca, allà, unes línies de llapis, aquestes del centre, espuma, una pedra agafada amb filferro, línies de llapis que semblen que són uns tancats perquè tenen com les pestanyes dibuixades també, un dibuix d'esprai, aquest gargot d'aquí, com un grafiti, un tros de catifa o cistell de palla, un tros de diari, pitades de pintura, un triangle negre, un cordill aquí baix i unes línies que també plantegen aquesta idea que us comentava abans de la posició del quadre, que són aquestes d'aquí, que marquen la ortogonalitat, és a dir, el vertical i l'horitzontal, i a més amb els 90 graus fins aquí. O sigui que això també reforça aquesta dubte, no?, de com estava aquest quadre fet de mateixa manera que això. Un fragment, una punta del quadre pintada totalment. Bé, fins aquí la descripció del quadre, que jo crec que ja aporta molts elements. Per una part, aquesta idea de ficar en una obra la resta de l'obra, aquesta és una idea que m'interessa molt també, i que altres creadors, tant escriptors com artistes, també han treballat, i que a mi personalment m'interessa, i per això també vaig escollir aquesta obra per comentar. Podríem parlar, per exemple, de les pintures de gabinet, aquests quadres del segle XVI i XVII, en els que el pintor representa una galeria de pintures, una col·lecció d'algun rei o d'algun potentat que, per mostrar quina era la seva col·lecció, encarregava un pintor que pintés la seva col·lecció. Una de les més famoses d'aquestes seria l'arxiduc Leopoldo Guillem, a la seva galeria de pintures a Brussel·les, pintat per Teniers el Jove l'any 1651, o el gabinet de curiositats de Cornelis van der Geest, de William Barhoes, també de la mateixa època.
És un tipus de pintura que es va desenvolupar sobretot als països flamencs, Flandes, i això, durant el segle XVI i XVII, a partir del XVIII, es va abandonar ja aquesta pràctica. També Jan Brueghel va pintar obres d'aquest tipus i, evidentment, relacionat amb això, no puc deixar de parlar del llibre de Jos Peret, Gabinet d'un aficionat, en el que descriu un quadre de gabinet, en el que un pintor ha reproduït una col·lecció de quadres d'un autor, perdó, d'un col·leccionista, que també li encarrega aquest quadre. No? Amb la particularitat que el quadre aquest torna a estar reproduït en el seu quadre i en la reproducció torna a estar reproduït, etc. O sigui, seria com una reproducció en abisme, no? Perquè sempre veiem el quadre dintre el quadre fins a l'infinit. I amb la particularitat també que aquest pintor de l'obra de Peret, en cada representació del seu quadre, canvia el contingut de les obres del col·leccionista, de forma que en cada un dels quadres hi ha una petita narració. Un llibre molt curtet, però absolutament recomanable, que crec que també comparteix en part el contingut d'aquesta obra de Tàpies. Ampliant aquest repertori, doncs podríem dir que un exemple claríssim seria Marcel Duchamp un altre cop. Duchamp és un autor que contínuament estava revisant el seu treball i això vol dir que molt sovint el reincorporava en les obres noves. Per exemple, en el Gran Verd hi ha moltes de les seves obres realitzades anteriorment combinades i l'exemple potser més paradigmàtic seria la Boîte en Valise, que és una maleta en la que ell fica dins en miniatura, a petita escala, tota la seva obra realitzada anteriorment. En el món de la literatura, en el català, trobarem també altres artistes com Marcel Brodaers o Alan Wolfersberg, que és un artista que fa l'operació contrària a Peret. Si Peret escriu un llibre a partir d'un quadre, Alan Wolfersberg escriu sobre un quadre el contingut d'un llibre, que és la història de Dorian, el retrat de Dorian Gray, i el va escriure a mà sobre tela tot el contingut del llibre. A literatura doncs, tenim, a part de Peret, altres exemples com Cortázar, Borges, Raymond Roussel, que va escriure un llibre que es diu Com he escrit alguns dels meus llibres, o Marcel Inaugur, que ha escrit un llibre que es diu Per què no he escrit cap dels meus llibres. O sigui que trobem nombrosos exemples d'autors, tant en l'àmbit de l'art com de la literatura, que han portat a terme aquest tipus de reflexió, de revisió, de reincorporació del seu treball o d'altres en un mitjà que era el propi en el que estaven utilitzant per escriure el seu propi treball. Bé, fins aquí una mica la història del quadre aquest. Per acabar, volia comentar-vos que he començat dient que pensava que estava allunyant de l'obra de Tàpies, que ja no era un autor que m'influís o que sentís proper al meu propi treball, però realment haig de dir que després d'haver revisat una mica més a fons, d'haver reflexionat sobre aquest quadre concretament, m'he adonat que potser sí, que encara estem més a prop del que em pensava i que hauré de fer més esforços per intentar-me distanciar més que sigui massa perquè si no tornaré a quedar atrapats per aquesta xarxa tan poderosa que és com és la seva obra. Jo acabo aquí, si voleu preguntar, comentar o portar al contrari el que he dit, doncs encantat. Podem seguir amb un diàleg, que d'això es tracta aquesta presentació. El número 16 està pintat a sota o a sobre? Primer que ha pintat el número o la part? No, també és una qüestió, no ho sé, jo crec que està a sota. El qual és molt raro que posés el número, i però potser el va posar i la taca es va escampant, saps? I no estava seca i va acabar cobrint el... Bé, si no el podeu comentar bé, no és que preguntar, doncs ho deixem aquí, no és cap obligació tampoc.
Si voleu, podeu tornar a llegir Cortázar o llegir per aquí. Farem el que hem fet amb Fabià Company la setmana passada, només amb el nom d'Ignacia Bahí, podeu entrar aquí i quedar-vos tot el temps que sigui. Perquè crec que Ignacia ens ha donat una manera de mirar, no? I és el que volíem fer amb aquestes veus, és mirar de nou a Tàpies. I llavors, si voleu tornar i llegir aquí, pensar en... Això és fantàstic. Bueno, ha sigut fantàstic.